Estem en crisi. El viatjar, però, avui en dia no és un luxe i és a l'abast de tothom. Podríem dir que és una cosa habitual. I tot i que fruit de la crisi la gent viatja menys que en d'altres anys, no renuncia a les vacances. Les solucions passen per escurçar dies, reduir distàncies amb vacances de proximitat o organitzar-les amb temps i aprofitar ofertes. La crisi afecta, i bastant, i tant que afecta. La gent té més por, suposo, no hi ha consum, amb la qual cosa els viatges també es veuen molt afectats, evidentment. Sí que n'hi ha de diferència. Ja respecte a l'any passat ja n'hi ha. Ha baixat una miqueta aquest any també. El 2012 està sent una mica més complicat que el 2011. Evidentment hi ha menys gent. També els destins doncs, són més propers, val? No es fan tants grans viatges i menys dies. Possiblement les estades, per exemple, Setmana Santa pràcticament és una sortida ara de poca, que es mou poc en tema de llarga distància. Això són pocs dies i no, doncs no hi ha gaire moviment. Sí, en costes i estades, però també el temps no acompanya, amb la qual coses a última hora que sempre surten i doncs, el preveure mal temps i pluges doncs, també fa que la gent es faci enrere a l'hora de marxar, encara que sigui per qui la vora. Val? Els temes dels carburants i taxes encareixen, val? Però el que és el producte d'hostaleria i altres serveis terrestres no es veuen tan afectats per aquestes pujades. No? Sobretot de cara a l'estiu es fa molt Balears i Canàries. Val? El que passa que aquí a Cardedeu tenim un públic molt de creuer també i a més és un producte que agrada moltíssim i la gent torna molt contenta i ara estan amb uns preus i amb una situació doncs, bona.